Els cardedeuencs no van participar de l'activitat organitzada pel projecte Rius i amb la col·laboració de l'Ajuntament. L'activitat, que portava per títol Fem dissabte, va comptar amb la presència de l'organització i diversos polítics del poble. Menys d'una desena de persones se sumaven a aquesta campanya de neteja coordinada i col·lectiva de diferents trams de rius catalans per extreure la brossa. Els assistents es van posar guants i bon calçat per a començar la recerca de brossa de tota mena entre les plantes. Es tractava de netejar la llera del riu i separar tot allò que es trobava en diverses bosses per a reciclar-ho. La jornada, que es plantejava amb una passejada pel riu, havia de comptar amb un petit taller d'educació ambiental que no es va fer degut a l'escassa participació. Amb activitats com aquesta, Projecte Rius vol fer pública la situació i l'estat de conservació dels rius i les riberes, així com fomentar la consciència ciutadana per la preservació d'aquests espais. Jo m'ho tocarà a pa una bossa cadascú i després separarem allà. Qui porta plàstic?